Quan la X sona com la de xutar, s'escriu X a principi de paraula com ara xancleta. Després de consonant, per exemple, ganxo. Darrere de la vocal, I, com seria la paraula guix. S'escriu ix després de les vocals A, E, O, U. Caixa, peixera, coixí, maduixot. Quan el grup TX sona com el de txec, s'escriu TX a principi de mot. Txec. Entre vocals, petxina. I a final de paraula, si el mot derivat s'escriu amb TX, despatx. Despatxar. El grup IX s'escriu a final de mot. Passeig. Quan una paraula acaba amb IX, altres mots de la mateixa família es poden escriure amb J. Passeig, passejar. Amb G, boig. Bogeria. TJ o TG. Lleig, lletjor, lletgesa. Ei, atenció! Final de la lliçó. La S és la base, xarxa, xocolata, sempre endavant. Després de vocal, X. Com peix no s'escapa, genial! Té xas abans de consonant o al final, com el cotxe o el despatx. I G al final de mot, com boig o desig, no tinguis por. Ja tens la clau, tot ho saps prou bé. L'ortografia és teva d'aquí cap al C. Grafies a punt, som-hi! I fins aquí la pinta